Senyor Vicent Sanchís, vam tenir aquí Miquel Portoperales parlant de Adéu Catalunya, vostè diu Adéu Espanya. Sí senyor, i fa molt de temps. També és veritat, no cal que hagi escrit un llibre. No és cap novetat ni acaba de sortir. Perquè acaba de publicar doncs això, no? Adéu Espanya, Adéu Catalunya, conjuntament amb Miquel Portoperales. És una idea de l'editorial, és una espècie de pamflet raonat, és a dir, és un llibre en el qual sobre un tema que evidentment... Home, però perdoni, el tallaré d'entrada. Això de pamflet té una connotació negativa, sembla... No, perquè vostè... Que sigui allò fet a correcuita i no és així, no? No, que va. La història de la literatura està plena de pamflets boníssims. Sí, però això era al segle XVIII, al segle XIX es parlava així, no? I al segle XX, i al segle XXI, i encara... Puig i Ferreter, fins i tot. És a dir, un pamflet, en definitiva, és un paper fet per expressar alguna idea i per intentar convèncer la gent. Abans se feien anònims i de vegades depèn també no anònims. Joan Fuster es passava la vida dient que hi feia TVOs per intel·lectuals o pamflets per intel·lectuals. Ja no ens queda cap Joan Fuster, em temo. Bueno, però en tot cas la intenció de continuar fent TVOs o pamflets en un nivell molt més modest crec que sí que perdura. Escolti'm, anem a pans. El catalanisme viu un moment de desconcert, ho diu vostè a la plana 8 d'entrada. És que jo crec que és veritat, no? Jo també, modestament. Viu un moment de desconcert perquè s'han esgotat totes les vies. És a dir, fins ara hi havia una via, per dir-ho així, la gran via de la relació amb Espanya, que no és que fos el peix al cove, sinó era fer-se entendre i voler que t'entengueren, i voler entendre'ls, i això, amb tot el procés de reforma estatutària, es va acabar, sobretot arran de la previsible sentència del Tribunal Constitucional. Aleshores, quan se tanca aquesta via, no se n'obri cap altra. Per dir-ho així, en la relació entre el país i l'Estat, Espanya ja està bé, ha tingut un estatut d'autonomia que ha retallat, que ha reconduït i que ha mutilat, i ja li està bé la situació que s'ha arribat, però a Catalunya no està bé la majoria del catalanisme o el 100% del catalanisme, ni tan sols el PSC. El catalanisme del PSC està bé amb aquesta solució, però no hi ha manera de traçar una línia clara que ens permeta superar aquesta etapa que vivim ara, i evidentment això provoca desconcert. I encara afegiria que tot això es complica quan hi ha una guerra civil, de vegades latent i de vegades viva, entre distints sectors d'aquest catalanisme, dins de l'independentisme, dins d'Esquerra, que ha motivat que hi hagueren altres alternatives independentistes en aquestes eleccions, i també entre Esquerra i Convergència, i de tant en tant, ara ja no, però de tant en tant fins i tot entre Convergència i Unió, com hem vist a l'hora d'entendre el famós dret a decidir. Per tant, és obvi que hi ha un moment de desconcert. L'expressió guerra civil és molt dura, no? Però em sembla que té raó. I com s'arregla això? Sobretot, vostè ha parlat d'aquest ressentiment que hi ha, no he emprat aquesta expressió, però sí que hi ha un ressentiment històric entre Convergència i Esquerra i Convergència, i ara hem vist el sobiranisme que està més fragmentat que mai, no? Sap com s'arregla? I li diré en una expressió que és el nom d'una entitat, Òmnium Cultural. És a dir, s'arregla en que gent que en el fons pensem més o menys igual, però que tenim diferents matisos, alguns problemes també de sensibilitat política, perquè no pensem exactament igual respecte al model de societat que volem, però que sí que nacionalment tenim uns objectius clars, que és superar aquesta situació i aspirar a uns horitzons de molt més alta sobirania per a aquest país, no es dediquen a tirar-se els trastos cada dia, que siguin capaços de trobar territoris amables, que siguin capaços de trobar llocs on prevalga la feina conjunta i uns objectius comuns, que no la bronca contínua de que tu vas dir abans, però jo després no tal, tu primer i jo pixe més llarg. És a dir, això no pot ser. Aleshores cal buscar, si poguera ser també políticament, aquestes instàncies. N'hi ha una altra, per exemple, el que passa és que són òmnium culturals molt important, però n'hi ha de més anecdòtiques. Per exemple, hi ha un cercle catalanista a l'Ateneu de Barcelona que ajunta gent més o menys provinent d'iniciativa, no és que provinguin d'iniciativa, o sí, hi ha gent provinent d'iniciativa, gent de sensibilitat o d'exmilitància en el PSC, gent pròxima a Esquerra Republicana, gent independent i independentista, i que tota aquesta gent siguin capaços de trobar-se, les vegades que siguin al mes, d'establir uns punts en comú i fins i tot d'elaborar documents conjunts, doncs l'única via és passar realment per aquelles coses que, encara que sigui un tòpic dir-ho, ens uneixen i oblidar les petites punyetes entre bandositats. Perdoni, ja que parla d'aquestes dues entitats concretes, i en aquestes entitats hi ha gent propera també a Convergència? Sí, i tant. Sí. Però, a veure, jo no sé què vol dir de vegades. A veure, jo entenc la gent que és de carnet. Ho dic perquè, per exemple, Òmnium va ser la primera batalla
tripartit Convergència i Unió després que Convergència perdés les eleccions del 2003, per dir-ho d'una manera, no? Convergència es va equivocar en Òmnium. Convergència va plantejar una batalla en Òmnium, com si en Òmnium s'haguera presentat... Numantina, no? Numantina, gairebé, no? No. El que hi havia abans a Òmnium no era Convergència. El senyor Millàs no era Convergència. Però quan es presenta una candidatura renovadora amb gent provinent de totes o de bastants d'aquestes sensibilitats, gent dins de Convergència es posa a la defensiva i s'inventen, per dir-ho així, o li proposen a un catalanista històric de ser l'alternativa al senyor Jordi Porta. Clar, això és un error. I amb el temps canvien. I a partir d'aquell moment, en les successives, en la següent reelecció amb el senyor Jordi Porta i en la següent elecció, Convergència ja no ha jugat aquest paper. És a dir, en un moment determinat es van adonar que allò no era de ningú i que valia la pena que continuara sent aquest territori amable i no sotmetre a una entitat que en aquell moment era un lloc de pau i de treva i d'acords i de realitzacions molt importants a turbulències polítiques per voler-lo controlar. Bueno, van fer bé. És difícil que els partits polítics no vulguin sempre, per dir-ho així, ficar cullerada... És allò de la societat civil, potser, parlant de societat civil, hi ha una societat civil molt polititzada fins i tot pels partits, no? Però també és veritat que la societat civil intenta controlar els partits. Això és les relacions... No és al revés? I també a l'altra banda. Vull dir, jo recordo la campanya de l'Estatut, hi havia una plataforma pel sí que... no sé si se'n recordarà, hi havia més o menys Convergència i Unió darrere i el PSC, no? Quantes vegades també des d'entitats de la societat civil es pretén dirigir un partit polític i fins i tot entrar en les seues bronques internes. Podem posar mil exemples. Al Centre Català de Negocis hem vist alguna cosa recent. Per exemple, i veurem altres històries i en el món de la premsa ja me contarà. Vull dir, és veritat que és el que la societat o l'opinió pública arriba a entendre, que hi ha una intenció contínua per part dels partits o de les institucions polítiques de control dels mitjans de comunicació. I també és veritat que hi ha una intenció dels mitjans de comunicació de control polític de les institucions i també dels partits, perquè al final, escolta, si li parlen del Mundo i del PP, qui és primer, o què és primer, l'ou o la gallina? És a dir, qui intenta controlar més, el PP al Mundo o el Mundo al PP? El senyor Pedro J al president del PP de torn o el president de torn del PP al senyor Pedro J. Clar, tampoc la societat civil és verge i tampoc la societat civil pot dir que és una bona samaritana. Aquí tot el món creu influències i tot el món té pretensions. Escolti, molt interessant, però jo volia parlar del seu llibre més enllà d'Òmnium Cultural de la societat civil. No, el nacionalisme català pot arribar a cansar, segur, perquè ho ha escrit vostè. Clar que cansa. Escolta, una idea reiterativa i que a més és com una mica com un càstig bíblic de saber que en el fons no arribaràs mai al final i que has d'estar sempre insistint sobre els mateixos temes, cansa. És a dir, vostè no es cansaria si haguera d'intentar convèncer una societat que l'única manera que té la llengua catalana de no desaparèixer i de no ser desplaçada i de no ser substituïda pel castellà, una de les úniques maneres, segurament la més eficaç que hem trobat fins ara és la immersió lingüística, i que això estigués dient-ho contínuament i no paren d'haver-hi recursos i no paren d'haver-hi protestes, etc., davant de l'evidència que quan els alumnes acaben tot el cicle preuniversitari d'abans de la universitat continuen dominant més el castellà que el català, perquè això és així, caram, si això cansa. És a dir, hi ha moltíssima gent a que ens agraden altres coses, que ens sentim, per dir-ho així, perquè ens entenguem catalanistes, en definitiva, que voldríem viure en un país normal i sabem que no vivim en un país normal perquè té un estat que no se'l mereix, el país a l'estat, i que al final arriba un moment que diu sempre estem explicant les mateixes històries. Vostè creu que un valencià que raonablement entenga que parle català no està cansat d'explicar a gent que no està disposat d'escoltar-se'l que el català i valencià és el mateix? Doncs al final diu, escolta, el que tu vulguis. Ja no vull discutir més aquest tema. Toni Strubell als anys 90 va publicar un llibre que es deia El cansament del catalanisme, que anava una mica per aquí. Per aquesta línia. Però llavors com podem acabar? És a dir, el catalanisme es pot acabar diluint? És el que intenta l'espanyolisme. És a dir, el que intenta Espanya i les seues institucions és que el catalanisme finalment... Per esgotament físic, fins i tot. Per esgotament generacional, per tot. És a dir, si l'espanyolisme poguera, en comptes d'acabar-la amb la premsa de paper, que no és que ell estigui acabant amb la premsa de paper, sinó el signe dels temps està acabant amb la premsa de paper, ha acabat amb el catalanisme i no de paper. Tot el catalanisme seria feliç, perquè Espanya al final el que voldria seria, per dir-ho així, una assimilació. El que passa és que és impossible que ells accepten els mínims que acceptaria la majoria del catalanisme més tranquil. Els mínims vol dir respecte a la llengua, els mínims volia dir que Barcelona no pot ser considerada una ciutat satèl·lit i provinciana, els mínims que demanaria el catalanisme el senyor Josep Piqué, per exemple, a l'espanyolisme tampoc els concedeix. I per tant, hi ha algun previsible final?
No, jo crec que no. Jo crec que al final les generacions que ens anem cansant seran substituïts, si és que es cansem, per unes noves generacions. Jo ja sé quin és el final que m'agradaria de la història. El final seria la democràcia, que és el que no hi ha a Espanya i no hi ha manera per molt que aquesta gent... No vivim en democràcia? A Espanya hi ha una part important del sistema que és profundament antidemocràtic. Per exemple, el que ha d'observar i el que ha de reconèixer les diferències dels altres. És a dir, a Espanya parlar català està mal vist. Això vostè pot dir, això és una mostra d'intransigència nacional. També és una mostra de falta de democràcia, de falta de civilització. És a dir, a vostè no li sap greu anar a Burgos i que la gent parli en castellà, no? Però hi ha molta gent que ve de la part d'Espanya que es parla només castellà i que quan entra en Barcelona pateix perquè no entén per què parlem català. I això al final jo crec que sí que és una falta estructural profunda de sentit democràtic. I Escolti'm, què ha fallat perquè Espanya no ha aconseguit assimilar-nos, però nosaltres tampoc som independents? Ells s'han fallat perquè no són un estat fort, com ho ha estat França, des de la Revolució Francesa, i pel que fa al catalanisme ha fallat el fet que nosaltres no som més dèbils que ells. És a dir, Catalunya mai ha intentat una aventura secessionista consistent perquè sempre ha sabut que si la feia perdria, o perdria, millor dit, i com que no ha volgut perdre no l'ha feta, i aleshores Catalunya depèn de cada moment, la gent, les successives generacions s'han anat conformant-se en una mica entre el joc aquell, entre el ratolí, entre la rata i el gat, i potser sí que ha arribat un moment ja definitivament, podria arribar un moment ja en què una part important de la societat, la que ja ha crescut en democràcia, la que ja no té tanta por, sí que plantegen les coses d'una altra manera. Si en aquests moments a Catalunya la idea d'una proclamació unilateral independentista o d'un referèndum no tira endavant, no serà perquè no hi ha una part important de la societat que en té ganes, i tant que en té, és perquè en el fons del fons, dins d'aquesta part de la societat que en té ganes, encara hi ha un ressalt profundíssim de lo que podria passar amb Espanya, de les conseqüències que tindria, si no conseqüències militars, per dir-ho així, que vés a saber que encara fa 4 dies, mentre es discutia l'Estatut, el ministre del Defensa va destituir al cap de l'exèrcit de terra, i això no fa ni 4 dies, però no només això, sinó també, per exemple, la reacció negativa davant de la Unió Europea, el boicot davant de les institucions internacionals. És a dir, Catalunya sap que això no és una broma, que Espanya, després de 300 anys, no ha renunciat a Gibraltar i és incapaç d'entendre que geogràficament Ceuta i Melilla no són africanes. Aleshores, clar, Catalunya què fa? Doncs intentar sobreviure, i és com una resignació que efectivament al final provoca cansament, perquè l'altre tampoc s'hi resigna. Vostè faria una declaració unilateral o un referèndum? Jo què sé. Imagini que l'acaben d'escollir president de la Generalitat i que pot dir sí. No, si primera, per escollir-me m'hauria d'haver presentat i evidentment... En sentit de política ficció, no? Exacte, però m'hauria d'haver presentat amb un programa. Segurament posats a fer ficció, però només posats a fer ficció, seria important que un partit que guanyarà unes eleccions o uns partits que guanyaren unes eleccions es presentaren amb aquest punt bàsic en el programa. Això que ha fet ara el senyor Laporta, però que ho feren realment partits de la centralitat política i que tingueren realment una gran complicitat social i que aquests partits guanyaren de tots per un 60 o un 70% i que aleshores feren una proclamació, treballaren les vies de reconeixement internacionals i també proposaren després un referèndum, però que referèndum amb una nova legalitat, perquè amb la legalitat espanyola no el podrem fer mai i arribarem a la solució Barretxe, que jo propugno un estatut d'autonomia que és un estat associat, em diuen que no i el retire, i propugno una consulta, em diu el Constitucional que no i el retire, però ens passaríem la vida retirant i proposant, i això sí que cansa. A mi el senyor Ibarretxe que cansat que ha acabat. Home, de fet governen els socialistes allà, el PP té la presidència del Parlament Bas, no? Per exemple. Escolti'm, l'independentisme ha reculat, hem passat de 21 diputats a 14. L'independentisme, segons la revista del Temps aquesta setmana, són 58 diputats. Per una prova del nou tan senzilla com anar preguntant-los a cada diputat si són independentistes o no. I aleshores no sé de quants teníem abans, però sé que ara en tenim 58. I clar, això no és poca cosa. Aleshores, és veritat que Convergència i Unió no s'han presentat amb un plantejament independentista, també és veritat que no s'han presentat amb un altre plantejament. És a dir, ells diuen que tenen molta gent independentista dins, el mateix Artur Mas es reconeix com a independentista, que votaria que sí en un referèndum, però també diuen que ara no faran aquesta tensió ni provocaran aquesta divisió social. Però l'independentisme al Parlament de Catalunya ara no és majoritari, però és molt potent. Segurament més que fa 4 anys. I si es fixa, el president de la Generalitat, mentre va ser Jordi Pujol, i evidentment després amb els socialistes també, mai es va reconèixer com a independentista, i ara tenim un president de la Generalitat que s'ha reconegut públicament com a mínim que votaria que sí en un referèndum. No m'he llegit les seves obres completes, però gairebé. Tinc aquí el pròleg del llibre de Lluís Prenafeta, El malson. Vostè com a valencià, això dels països catalans és un país inexistent? Sí.
i llavors... I llavors, mire, tinc una desgràcia, que és que soc, soc el ciutadà d'un país inexistent, perquè un país existeix que ha d'haver-hi... Si vostè em pregunta si Occitània és un país inexistent, li diré que sí, i em sap molt greu reconèixer-ho. Els països catalans com a entitat nacional, com a entitat col·lectiva, de voluntat col·lectiva que es reconega nacionalment, no existeixen. Ara, com a territori amb una llengua i una cultura, i tant, fins i tot m'atreviria a dir sense la voluntat dels seus habitants. És a dir, encara que la majoria de ciutadans, la majoria de catalans que viuen al Principat, a la Catalunya estricta, diguen que no els interessa el que pugui passar amb el català a les Illes Balears o al País Valencià i que fins i tot potser allà no es parla ni català, encara que digueren això, continua havent-hi una realitat, que és la realitat de que els tres països, la gent que en els tres països expressa en la pròpia llengua, en la llengua d'aquests tres països, o com a mínim fins ara en la llengua predominant en aquests tres països, s'expressa en català. I per tant aquest país existeix, com existeix la francofonia, la Commonwealth, o no sé, o l'univers simbòlic mundial anglòfon. Tot això existeix. Que a alguns ens agradaria que anara més? Sí, però políticament no és que només ara és difícil, és que molt sovint es prenen decisions que són contraproduents amb un intent carregat de bona voluntat i sempre molt desencertat. Deixi'm acabar amb un altre llibre seu, és un llibre d'entrevistes a Josep Lluís Carod Rovira que vostè va publicar el 2003. Hi ha una frase que a mi em va cridar especialment l'atenció, que si em permet li llegiré. Crec que també, parla el senyor fins ara vicepresident del govern, crec que també a l'esquerra li cal moltíssima humilitat, en el sentit que de vegades, des del poder, en molts llocs, sobretot quan hi arribava per primer cop després de molts anys, ha practicat una cultura política de nou ric, d'una certa ostentació. L'esquerra no ha de ser pobra, ha de ser austera, que és diferent. Què ha fallat a l'esquerra? Què ha fallat al tripartit? I no sé si preguntar-li què ha fallat en el senyor Carod també. És molt difícil perquè realment han fallat moltes coses i a diferents nivells. Han fallat coses en el PSC, jo crec que el PSC realment no sabia quin pacte feia ni les conseqüències que això podien tindre en el futur i finalment se n'ha donat, a part de la crisi, només com a conseqüència de l'acció de l'acord, del pacte de progrés i de l'acord polític que s'ha concretat en dos governs tripartits. Jo crec que Iniciativa ha fallat i ha fallat contínuament el fet de no entendre que no poden anar ni més ni menys com a pepito grillo continu i com a partit que no té aspiracions més profundes, que només té com a aspiració el formar un bloc d'esquerres, i en Esquerra Republicana ha fallat també, en certa manera, la idea de pensar que quan se trencara, com va passar, quan es trencara l'equidistància, aquella equidistància famosa que Esquerra reclamava i proclamava tant, perdrien una part de la simpatia política i de la simpatia electoral. El senyor Joan Puigcercós, el 2006, en una entrevista que vostès van publicar avui, abans de les darreres eleccions, encara presumia d'equidistància. Sí, però clar, aquí hi ha un problema. Sí, home, en les penúltimes eleccions encara es van presentar com a equidistància. Aquí hi ha un problema. Ells es pensaven que quan triaren la gent entendria aquesta tria i senzillament la gent no la va entendre. Una part de l'electorat. Segurament si hagueren fet l'altra, si hagueren fet la tria de Convergència, qui no ho hauria entès haurien estat la majoria dels militants d'Esquerra, dels militants, però entre els votants una tria que semblava ja predestinada perquè s'havia fet abans, fins i tot de les eleccions, de les penúltimes eleccions, la gent i Esquerra va ser incapaç d'explicar-se bé, i després han fallat altres coses, és a dir, encara que Esquerra ho hagi dit, no hi havia cultura de govern, i cultura de govern vol dir que el poder no t'emborratxa. I hi ha hagut bastants dirigents d'Esquerra que quan han arribat al poder s'han emborratxat. I quan algú els ho ha retret i els ha dit us esteu emborratxat, aleshores han dit ei, clar, és que vosaltres, qui els ho diga, esteu sempre pensant que ha de manar la dreta perquè és que com sembla que tinga un dret a manar. I no, ara que mana l'esquerra no ho voleu ni tan sols assimilar. No. És precisament perquè mana l'esquerra i després del que comentava el senyor Carod Rovira en aquest llibre, que molta gent esperava més dosis d'humilitat, més dosis de participació popular, més dosis, per dir-ho així també, doncs d'austeritat. Clar, i aleshores resulta que aquesta gent arriba un moment en què et diuen tot això ho fem, però no ens entenen. Si no els han entès, és que no ho han fet. I encara una altra cosa per acabar, que això m'ho he preguntat moltes vegades, en el cas d'Esquerra concretament perquè em dol especialment perquè és un partit amb el que m'he sentit i encara em sent pròxim. Doni un consell per a Esquerra ara que estan esmolant ganivets. No és possible que aquest partit genere més rebuig que adhesions, més antipatia que simpatia.
més menyspreu moltes vegades que adhesió. És a dir, no és possible que un partit que està en l'oposició tinga X, un 3% de complicitat social, perdona que posi el percentatge, que és només simbòlic, i quan acabi de passar pel govern tinga un 1,5%. És a dir, no és possible que el poder només hagi servit a un partit polític per generar encara més antipatia i més rebuig social. És a dir, aquella Esquerra es va emborratxar tant en aquest sentit que va haver-hi un moment que va dir la societat civil, com que no ens entén, l'hem de canviar. I està manant en la societat civil, en la societat directiva civil, gent que no és d'aquesta època que nosaltres substituirem. És possible que aquella gent no pertanguera en aquesta època, però qui no els havia de substituir era Esquerra. Això havia de passar a la mateixa societat. I clar, jo crec que hi ha hagut una indigestió terrible, una digestió de boa del govern. I Esquerra ho pagarà i, per desgràcia, dic per desgràcia, segurament tardarà molt de temps a recuperar-se. I tota la gent que dèiem en un moment determinat que això passaria i que fins i tot van ser estigmatitzats per dir-ho, doncs no es pot imaginar els dirigents d'Esquerra com ens sap de greu no haver-nos equivocat en això. Em sembla que és un gran diagnòstic sobre Esquerra. Pues moltes gràcies. Que Esquerra l'escolti. Sí, senyor. I que...